El màster en educació és una formació de segon cicle de 120 crèdits europeus i de 2 anys de durada. Aquests estudis permeten i condueixen als titulats de primer cicle en educació a especialitzar-se en atenció a la diversitat. I per a aquells titulats de primer cicle que no són especialistes en educació, doncs els permet esdevenir docents en segona ensenyança, FP, batxillerat i formació d'adults. Està distribuït a través d'una sèrie de mòduls i cadascun dels mòduls seminaris, alguns d'aquests mòduls presencials, d'altres virtuals, és a dir, que et permet també, en definitiva, de poder-ho combinar amb la teva vida laboral. Això vol dir que durant 3 dies a la setmana, si són mòduls presencials, doncs durant 3 hores de cadascun d'aquests dies doncs, vens a la universitat, o d'altres mòduls que són virtuals, que aleshores doncs, treballes la documentació que se't penja al campus virtual i pots fer tutories tant amb els tutors del màster com també amb cadascun dels professors. La metodologia que es fa servir aquí a la universitat és bastant oberta i molt significativa. S'adapta molt a les necessitats que tenim i als nostres interessos, i això permet doncs, ampliar els nostres coneixements més específicament. No? Hi ha un fet, jo penso, que també és significatiu i de fet ens van explicar que és l'origen d'aquest màster, que és el fet que el primer mòdul que hem fet doncs, ha estat un mòdul en cultura democràtica. Pot sobtar, potser, perquè és un màster en educació, però en definitiva és un tema tan transversal que doncs, en educació es pot tocar des de tots els àmbits. I quan dic cultura democràtica estic parlant doncs, de parlar de gènere, de parlar de cultura de la pau, de parlar de qualsevol altre aspecte relacionat amb la relació entre persones. Pel que fa a l'equip docent, evidentment, és molt proper, no hi ha una comunicació constant, no hi ha una figura del que és el professor i els alumnes, sinó que compartim experiències i bueno, ja aprenem una mica de tot el que es viu a l'espai. El màster en educació ofereix 5 itineraris que es poden cursar de manera independent a títol de postgrau. Cultura democràtica, intervenció educativa, ensenyament especialitzat, gestió de projectes i de centres i noves tecnologies de l'aprenentatge i la comunicació. Per a aquells que no són titulats universitaris, també se'ls ofereix a mode de cursos d'actualització.